que hem anomenat una jornada de presentació del projecte AINA anomenada Novetats, Objectius, Inicials i Expectatives de l'AINA, que fem un dia també molt especial. Avui és el Dia Internacional de la Dona i la Nena en la Ciència i també vull fer un reconeixement a totes les dones científiques i a totes les nenes que ho seran en el futur i que millor que fer-ho que acompanyat de la Marta Villegas, investigadora i co-líder de la Unitat de Mineria de Dades del BSC, responsable del projecte AINA, una crac en l'àmbit de les tecnologies del llenguatge i que ens farà després la presentació del projecte. Un projecte que, com deia, vinculat a l'àmbit de les tecnologies del llenguatge i al català. Cada vegada més la nostra societat està més digitalitzada i hem d'interactuar en el nostre dia a dia amb màquines i en l'entorn digital. A més, una interacció que cada vegada passa més de l'àmbit textual, dels teclats, de les pantalles, a fer-se directament amb la veu d'una manera més natural. Per lo que la veu, la parla, el català necessita, no?, d'estendre's d'una manera natural dins de l'àmbit digital. I l'objectiu del govern és que tots nosaltres, tots els ciutadans i ciutadanes del món, puguin interactuar en el món digital en català de la mateixa manera que es pot fer amb altres llengües com l'anglès o el castellà. Són llengües que tenen darrere estats que estan ajudant, invertint i desenvolupant infraestructures perquè això sigui possible. Una dada, o sigui, les tecnologies de base per la llengua que utilitza Google, Facebook, Apple, Microsoft en anglès han estat possibles gràcies a la inversió de l'Agència de Recerca Avançada del Departament de Defensa dels Estats Units, el DARPA, que ha invertit enormes quantitats perquè això sigui possible. De la mateixa manera, el català necessita, no?, d'inversió pública per generar aquests recursos tecnològics i lingüístics perquè les empreses o les institucions puguin desenvolupar algoritmes i tecnologies digitals avançades sobre d'ells. I per això vam posar en marxa, gràcies a una col·laboració de la Generalitat impulsada per el Departament de Polítiques Digitals i el Departament de Cultura, conjuntament amb el Barcelona Supercomputing Center, aquest projecte AINA. Un projecte que com a lema vol garantir l'existència digital del català. Un projecte que té un nom singular que també s'ha posat AINA, que s'ha posat en homenatge a la filòloga menorquina Aina Moy, la primera directora general de política lingüística i la precursora de la norma, no?, aquella noia que promovia, no?, el desenvolupament del català en qualsevol entorn de la vida quotidiana. AINA ho vol fer en l'àmbit digital i ho farà generant diversos recursos, corpus, models de la llengua, altres eines que després la Marta ens explicarà. És un projecte que, a més, forma part dels 27 projectes emblemàtics que la Generalitat o el Govern de Catalunya ha identificat per als fons de Next Generation, de recuperació i resiliència. Dins del Hub d'Intel·ligència Artificial i Tecnologies del Llenguatge, AINA és un dels projectes estratègics amb 13,5 milions d'euros per als propers 3 anys, en el que podem dir que fins que arriben aquests fons, el Departament de Polítiques Digitals, en col·laboració amb el BSC, ja ha arrencat algunes de les accions que després ens explicaran. Un projecte que, a més, forma part d'una estratègia d'intel·ligència artificial del país, anomenada Catalonia.ai, una estratègia que va aprovar el govern el 18 de febrer del 2020 i que identifica la llengua com un dels àmbits claus per desenvolupar. Per desenvolupar aquestes estructures o infraestructures digitals, però també per desenvolupar algoritmes sobre d'aquests. A més, també és un projecte que s'emmarca dins del Pla d'Acció del Consell de Direcció Interdepartamental de Promoció del Català a Internet, un consell que va ser aprovat per acord de govern i que té com una de les prioritats el desenvolupament de sistemes d'assistents de veu i la promoció del català
en les tecnologies digitals avançades. Un consell que presideix la directora general de Ciutat Digital, Joana Barbany, i que compta més amb la participació de les direccions generals de Política Lingüística, de Mitjans de Comunicació, d'Atenció Ciutadana, l'Agència Catalana de Ciberseguretat i la Fundació .cat. A més de tots aquests agents, que ja són molts, hem tingut la col·laboració de moltes altres unitats, tant de la Generalitat, com a Decorrents Escrits, com la Corporació Catalana de Ciència Audiovisual, el Consell de l'Audiovisual de Catalunya i moltes i moltes altres empreses privades i agents que han mostrat el seu interès. El català a internet té, no, hi ha una història important i gràcies a la comunitat. Jo crec que Aina també busca i l'objectiu de la trobada d'avui és crear complicitats amb tots els agents perquè és un projecte de comunitat. És un projecte que vol generar infraestructures però que necessita de la participació del màxim d'agents perquè al final seran les empreses, les institucions les que ho acabin aportant els serveis a la ciutadania. Per lo que, com comentava al principi, molt, molt, molt agraït que hi sigueu aquí. Espero que sigui de profit que la compartició dels objectius comuns, no? Perquè el català continuï actiu a les xarxes i d'una manera decidida en l'àmbit de la veu, dels assistents de veu, dels traductors, dels qualsevol interacció de les màquines amb les persones. Per part del govern, aposta decidida per aquest àmbit i amb el soci que millor que podríem tenir, que és el Barcelona Supercomputing Center, i en aquest cas dono la paraula a la Marta Villegas perquè ens expliqui què és això del projecte Aina, quins són les fites que ja hem assolit i les que tenim per les properes anys i com podeu participar des de qualsevol dels àmbits, tant de l'àmbit social, lingüístic, tecnològic o empresarial. Moltes gràcies i que tingueu una bona jornada. Marta. Gràcies, Daniel, Dani. Benvingut a tothom. Ara començarem doncs, amb la sessió. Començarà la Maite Melero. Ara compartiré, a veure si me'n surto, la presentació. Maite, quan vulguis, tot teu. Bon dia, gràcies Marta, gràcies senyor Marco i bon dia a tothom. Gràcies per la vostra assistència. Jo crec que ja podem passar a la primera. Jo faré simplement una petita presentació de context en el qual el projecte s'emmarca globalment en la disciplina. Si ja vols passar la transparència, Marta. Marta. Ara no sé. Se'm sent? Sí, Maite, et sentim. L'he passat ja. No es veu? No l'has passat. Jo no la veig. Sí, jo no sé. No veieu les... Ara. Vale, perfecte. Bé, la intel·ligència artificial... gràcies. Ja està, Marta. Perquè tinc la connexió una mica... Sí? Crec que tens la connexió una mica lenta. Ho sento, sí. Vale. Bé, doncs, la intel·ligència artificial no s'entén sense el llenguatge i les tecnologies de la llengua han experimentat un salt tecnològic molt important en els últims anys, lligat a la revolució que les xarxes neuronals han portat a tot l'àmbit de la intel·ligència artificial. Encara no fa 4 anys es va produir un fet determinant que afectaria radicalment l'evolució de les tecnologies de la llengua. El 2017 apareix una arquitectura innovadora en el camp de la traducció automàtica anomenada Transformer. El fet diferencial del Transformer respecte a les arquitectures neuronals prèvies és que és capaç de mantenir la informació de context al passar d'una capa neuronal a l'altra
La qual cosa permet, i això és molt important en el processament del llenguatge, la desambiguació del sentit de les paraules. És fonamental per a la traducció automàtica, però també per a la comprensió del llenguatge en general. Per exemple, com distingir la paraula cor musical de cor múscul cardíac. La informació de context també és essencial per a altres problemes complexos lingüístics, com ara el fenomen de la concordança o de la correferència. L'èxit del Transformer en traducció automàtica va ser tan rotund que en pocs mesos tots els sistemes l'adopten i no triga gaire a fer el salt a altres àmbits del processament de la llengua. De fet, el 2018, Google, aplicant el Transformer en l'entrenament d'un model monolingüe de l'anglès, publica el primer model de llengua d'aprenentatge profund dels anomenats massius, anomenats així per la quantitat de text amb la qual s'entrenen. Es tracta del Bidirectional Encoder Representation for Transformer, més conegut per les seves sigles BERT. El famós BERT aprofita la part de l'encoder del Transformer i s'entrena amb un text sense anotar, això és molt important, és dir, text tal qual, i aprèn en el seu entrenament, el seu procés d'entrenament, a predir les paraules en una frase de la qual se li han amagat al voltant d'un 15% de la resta de paraules. L'èxit de BERT també és immediat. BERT funciona com una mena de navalla suïssa que funciona bé per qualsevol tasca de processament de la llengua. I de seguida es posa a nivell de qualitat d'altres eines molt més especialitzades. El segon model massiu de la llengua que apareix és el GPT. Aquest aprofita, contràriament al BERT, la part del decoder del Transformer i s'entrena per predir la següent paraula donat un context previ. Això li dona capacitats generatives, com per exemple ser capaç de resumir un text. A partir d'aquí, la cursa s'accelera i cada pocs mesos apareix una variació sobre l'arquitectura Transformer original. Els models que van apareixent són cada cop més complexes computacionalment. Per exemple, GPT-2 s'entrena amb 175.000 milions de paràmetres i l'última versió de l'anomenat T5 o T5, Text-to-Text Transfer Transformer de Google, s'ha entrenat amb un bilió de paràmetres. Un bilió. Des de l'any passat, Google utilitza aquests models per resoldre el 100% de les seves cerques. Ara ja podem passar a la següent diapositiva. Si la Marta està... Va, gràcies. Abans de l'aparició de... Abans de l'aparició dels models massius, la qualitat de les eines de processament del llenguatge natural, que eren de base estadística, típicament, depenia crucialment de la disponibilitat de dades, però bàsicament de corpus d'entrenament anotats per a la tasca en qüestió, que calia que, a més, fossin suficientment grans. Aquest requisit, que pràcticament només es complia per l'anglès, també d'alguna manera marcava el propi sostre en la qualitat de les eines. L'aparició de BERT comporta també l'aparició d'un concepte clau, l'anomenat transfer learning, que podríem traduir per aprenentatge per transferència. BERT i altres models d'aprenentatge profund, entrenats amb dades massives, aprenen representacions abstractes que generalitzen sobre els factors de variació superficials de la llengua. La capacitat de generalització dels models preentrenats, que fins i tot es produeix entre llengües diferents, suposa un recurs potentíssim a l'hora de construir noves eines per a noves tasques. Per construir un model general de llengua, per exemple, per al català, necessitem quantitats massives de text, però no cal que aquest text sigui anotat manualment, és suficient que sigui text en català. Per tant, repeteixo, un model preentrenat per una llengua és un recurs de primer ordre, que es pot adaptar a resoldre multitud de tasques lingüístiques reentrenant, a continuació, amb conjunts anotats molt més petits dels que es necessitaven abans. De fet, quan més massiu el model preentrenat, més petit cal que sigui el corpus anotat per a la tasca. Per exemple, amb només 10 frases s'ha ensenyat al model GPT-3
escriure un assaig sobre per què els humans no han de tenir por de la intel·ligència artificial. Això ho podeu trobar a la xarxa, aquests assaigs. Així doncs, l'aprenentatge per transferència, entre altres coses, ha obert les portes a una supervivència digital que abans només es podia garantir realment per a les llengües globals. El futur dels models massius d'aprenentatge profund és molt engrescador. La investigació en aquest àmbit està avançant en qüestió de mesos i en projectes com AINA hem d'esperar que el català pugui beneficiar-se d'aquests avenços formidables. La sessió d'avui, ara veurem l'agenda. Començarà amb la descripció de la Marta Villegas, la Ona Givert i el Carlos Rodríguez, de tot com ha anat la primera fase del projecte, quins són els objectius, quins han estat i quins els primers resultats. I a continuació la Marta també ens donarà un tast d'allà on volem arribar. Al final de la sessió l'hem reservat per una sessió pràctica en la qual es mostrarà com es pot accedir als recursos disponibles i també reservarem una estona per debatre les qüestions que hagin suscitat més interès. La voluntat és que aquesta sessió d'avui sigui participativa. Vosaltres podeu anar fent preguntes i comentaris a través del xat durant tota la sessió. Tot això es guardarà i es consultarà. I després el debat final, aquestes preguntes es plantejaran. Però també us podeu esperar al debat per aixecar la mà, fent servir la possibilitat que ens dona la plataforma per això. I llavors us donarem la veu i podreu intervenir directament. Com ja us han dit, la sessió quedarà gravada i la publicarem als canals habituals. I a continuació ja passo la paraula a la Marta i que tinguem tots una sessió ben interessant i ben dinàmica. Gràcies, Maite, pel context. Ens ha posat tots en context i sabem on som. M'he tret la càmera perquè sembla ser que no tinc una bona connexió avui. He de dir que estic tancada al quarto dels meus endreços perquè m'estan fent obres a la finca al costat i on habitualment treballo al menjador hi havia un soroll molt gran. Per tant, espero que tot surti bé. Això són les circumstàncies del teletreball. I bé, comencem doncs. AINA, com ja ha dit el Daniel i també una mica la Maite, no? És un projecte gran, un projecte superambiciós que vol solucionar d'una vegada per totes, bueno, vol solucionar la mancança que ja és crítica de la falta de recursos pel català a l'era digital. No? Tot i que el projecte encara està per concretar-se, no? Ja ha dit el Daniel Marco que això és un projecte que es finançarà amb aquests fons de recuperació, però per tant encara falta un temps per veure com finalment s'implementa i ja es concreta. El cas és que ja hem començat per una fase inicial, la fase 1 d'AINA, que és molt més modesta amb pressupost, però que ha nascut en un moment fantàstic. És un d'aquells moments de la vida en què les diferents peces encaixen en positiu. I així la fase 1 d'AINA ha coincidit amb el temps, amb el Plan d'Impulso de les Tecnologies del Lenguaje, que és un projecte del Ministeri d'Economia que es va iniciar el 2015, que com molt bé diu el seu nom, l'objectiu és impulsar les tecnologies de la llengua, no només en castellà, sinó en totes les llengües oficials. I per tant, aquesta conjuntura ens ha servit de poder estirar al màxim els recursos i optimitzar els resultats. A la primera part de la presentació veurem doncs, els objectius d'aquesta primera fase i veurem l'estat d'execució del projecte. I la Ona de Givert ens donarà detalls, entrarà més en detall amb el corpus textual que ja vam anunciar fa cosa d'un mes. I el Carlos Rodríguez ens donarà detalls sobre les primeres dades anotades que ja s'han produït. Parlaré també sobre l'estratègia de publicació i distribució dels resultats
i sobre les eines de comunicació del projecte. A la segona part entrarem ja en el que és l'eina gran. Parlarem dels objectius, dels eixos que hem definit per assolir aquests objectius, en grans termes, de l'estratègia seguida i, sobretot, de la funció que els diferents actors que hem identificat al voltant de l'eina, com interactuen, com participen d'aquest projecte. No? Entenem que l'eina està per cobrir una necessitat molt clara i, per tant, l'eina s'ha d'ajustar i acomodar els requeriments i a les necessitats que entre tots identifiquem i decidim com a crítiques. Doncs bé, començant doncs, per la fase 1 del projecte, l'objectiu és, com ja sabem, posar a l'abast de la indústria, però també de la comunitat científica, òbviament els recursos lingüístics necessaris perquè el català pel català i que permetin i facilitin desenvolupar aplicacions d'intel·ligència artificial amb la nostra llengua. Això passa necessàriament doncs, per compilar i netejar i tenir grans quantitats de dades massives, però també de qualitat. Això ens permetrà, com ha dit la Maite abans, generar els models de la llengua preentrenats, i necessitem també dades anotades de qualitat que serviran per adaptar aquests models preentrenats a la llengua a tasques específiques o fins i tot a dominis específics i després avaluar-los. Amb aquest esquema tenim una mica com funciona tot plegat. No? Tenim dades, hem de compilar dades massives pel català amb les quals generem aquests models preentrenats de la llengua que no són més que representacions generalitzades de la llengua. Aleshores, disposem o hem de disposar de dades de qualitat, són conjunts de dades molt més petits, però que venen anotades per adaptar aquest model general de la llengua a tasques o a dominis específics. No? Tasques com tan específiques com sistemes de pregunta-resposta, entrenar per negació, anàlisi de sentiments, resum automàtic, traducció automàtica, etc. I aquestes dades anotades, que són crítiques, les utilitzem tant per adaptar el model general com després per avaluar la qualitat dels models adaptats. Aquí tenim una transparència una mica espessa, però aquí veiem les tasques i els resultats, l'estat dels resultats previstos per la fase 1. Els resultats que estan previstos s'agrupen en tasques que podem identificar amb aquestes icones en vermell. Són bàsicament quatre grans tasques. La primera és la compilació de dades. La segona és sobre el processament d'aquestes dades. Les dades ens venen crues, s'han de processar, s'han de netejar i deixar llestes perquè les xarxes neuronals les puguin consumir. El tercer gran bloc de recursos cau sobre la tasca de generació de models de la llengua i, finalment, tenim les tasques que tenen que veure amb els resultats, que tenen que veure amb la generació de dades anotades. A la taula també veiem aquesta columna on posa marc, on indiquem la col·laboració, sota quin marc de col·laboració per cada un dels resultats s'emmarca. No? És a dir, en el cap del corpus monolingüe, doncs, col·laborem, els resultats han estat gràcies amb la col·laboració també, en aquest cas, del plan d'impulsor que he comentat abans. La següent columna, que està pràcticament buida fins a la banda de les dades anotades, ens indica si la tasca s'ha realitzat amb subcontractació. Bona part de la fase 1 d'Aina s'ha subcontractat les tasques per generar les dades anotades. I finalment, aquesta columna amb les icones ens indica el grau de compleció, de completud dels resultats. Així podem veure que pel corpus,
del corpus monolingüe textual. Ja vam anunciat, ja tenim la primera versió, la ONA, després us donarà detalls. I ara ja anem, no? Estem planejant ja l'ampliació del corpus amb la seva versió segona, on gaudirem d'uns volums de dades molt més grans gràcies a la participació de conjunts de dades i d'actors com són el PDECat, el CSUC, també de dades, no? de Grup Enciclopèdia Catalana, de VilaWeb, de Parlem, de la Corporació de Mitjans Audiovisuals, de IB3 de les Illes, de l'associació .cat, i segur que d'aquí a poques setmanes, durant aquest any, diguéssim, segur que tindrem molts més la participació de molts altres actors rellevants que ens puguin aportar dades. Pel que fa al corpus multilingüe, aquest segon apartat de compilació de dades, estem col·laborant amb el projecte Empty for All, que lidera el BCC la Maite Olero, que he parlat abans, i gràcies a aquest projecte doncs, també tindrem diferents corpus multilingües on hi ha el català, que seran claus per generar motors de traducció. La segona part, la segona tasca, diguéssim, que era el preprocessament de dades. Aquesta és una tasca clau. Doncs les dades que ens venen són heterogènies, ens venen dades de crawler, és a dir, són dades que no es poden utilitzar en cru, tal com les rebem, sinó que han de patir o s'han de sotmetre a un procés molt escrupolós i costós de processament. Després la ONA us en farà un tast. Doncs bé, aquesta eina de preprocessament ja està acabada, està a final de mes la tindreu disponible al GitHub i n'estem molt contents i la fem servir ja en producció internament. Pel que fa a la generació de models, ja tenim dos models generats sobre aquest corpus inicial de 1.700 i pico milions de paraules. Tenim el model no contextual fet amb Fastext i tenim ja el primer model Transform. No? Ja tenim la Berta ha nascut. Berta està fet amb arquitectura Roberta Bates, i és un model de la llengua del català que té 110 milions de paràmetres i que a final d'aquest mes trobareu disponible doncs, tant a Hugging Face com a Zenodo. Ja us en parlaré després de com compartim els recursos. Estem treballant també, comencem a treballar amb la generació dels mòduls del català per Spacey. Just s'acaba d'anunciar l'Spacey 3 i començarem molt probablement doncs per què. I després pel que fa al resultat de models de motors de traducció, doncs de nou, gràcies a la col·laboració i la participació del BCC amb el projecte Empty for All, doncs generarem alguns models de traducció i motors de traducció pel català. Pel que fa a la generació de dades anotades, a la part de notació morfosintàctica, ja vam començar a parlar amb l'IEC i ara reprenem les converses. Doncs va haver-hi un canvi a la gerència de l'IEC i va haver-hi l'estiu i aquestes coses i ho vam aturar. Però hi ha molt bona disposició i segur que trobarem la manera, perquè l'objectiu és disposar de la versió que l'IEC té de l'anotador Freeling, que pel català té una prestació excel·lent i hem de treballar amb aquesta línia. I després tenim el conjunt de dades anotades per tasques, que són tasques de pregunta-resposta, de semantic similarity, i Annotation Entailment, que el Carlos ens donarà després, tot seguit, també més detalls.
Bé, aquest és el mapa, una mica, la foto del moment actual, no? Els resultats que s'havien previst, els resultats on estem ara, i a partir d'ara la ONA de Gibert us donarà més detalls sobre el corpus. Gràcies, Marta. Vaig intentar compartir pantalla. Sisplau, em podeu confirmar que veieu la meva pantalla correctament i que em sentiu? Si feu així amb el cap ja em va bé. Sí. Vale, perfecte. Vale, moltes gràcies. Bé, doncs jo sóc la Ona. Tal com ha dit la Marta, m'he encarregat de la compilació del corpus que hem fet servir per entrenar la nostra Berta. I això significa tant recollir les dades com processar-les. Això que ha dit la Marta, que és molt necessari. Aleshores, primer de tot, el nostre corpus textual el que necessitàvem és que tingués el major nombre de dades possibles. I per tal de generar-lo, vam confiar en dues fonts. Tant una sèrie de corpus existents. Per corpus existents volem dir simplement corpus que ja estan penjats a les xarxes i que tu te'ls pots descarregar i fer-los servir de llicència oberta. Com també hem fet servir uns corpus nous que hem generat aquí al BCC internament. Aleshores, comencem pels corpus existents. Si esteu acostumats a treballar amb dades del llenguatge, segur que alguns d'aquests us sonaran. Els que hem fet servir són 5. Primer de tot tenim el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, que és un corpus paral·lel castellà-català, i nosaltres hem fet servir la part catalana. Després també hi ha el CAUAC, que és un corpus obtingut a partir d'un crawling fet a internet dels dominis.cat el 2013. I aquest l'hem fet servir sense de duplicar, és a dir, la versió que hi ha penjada a la web està de duplicada, que simplement vol dir que les frases repetides s'han eliminat, però nosaltres, com que estàvem molt interessats en mantenir les estructures dels documents, vam contactar l'autor per obtenir l'original. Vam fer el mateix també amb l'Òscar. L'Òscar és un corpus monolingüe que existeix en molts idiomes, és una gran font de dades per la nostra feina, no? I aquest també ve de dades d'internet i està filtrat a partir de Common Crawl, que és un projecte que comparteix dades crawlejades a la web perquè tothom les pugui fer servir. I l'Òscar ja és un prefiltratge, és a dir, ja està més net que no pas el Common Crawl. També hem fet servir Open Subtitles, que és una col·lecció de subtítols de pel·lícules en català, també existeix en molts altres idiomes. I finalment, una gran font de coneixement és la Viquipèdia, no? Aquesta enciclopèdia digital que està construïda a partir de la col·laboració voluntària de moltes persones i que és de gran qualitat. Aleshores, aquestes diapositives les penjareu. Aquí trobareu els links a cada una de les fonts. Tant el Diari Oficial com els subtítols de pel·lícules ens les hem descarregat d'Opus, que és una altra plataforma molt important a nivell de corpus perquè prové moltes dades de corpus, tant monolingües com paral·lels, és a dir, amb més d'un idioma. I això seria una mica pel que fa als corpus existents. Després, també sabíem que necessitaríem més dades i el que vam fer va ser executar una sèrie de crawlings que són uns corpus nous que hem generat, no? I aquests en són 3. Primer, un que hem anomenat crawling general, que simplement hem agafat els 500 dominis més populars .cat i .ad d'Andorra, no? I hem fet un crawling amb diversos subnivells durant el 2020. El mateix hem fet amb els dominis .gencat, dominis i subdominis, per obtenir un crawling específic de domini. També l'hem fet el 2020. I finalment, un crawling una mica diferent, molt focalitzat, respecte a les notícies de l'ACN, l'Agència Catalana de Notícies. I aquí el que hem fet ha sigut poder recuperar notícies que van des del 2015 fins al 2020. Que això vol dir que tenim 220.000 notícies a nivell de document, totes molt, molt ben estructurades i molt netes, no? Ara bé, tots els corpus que hem fet servir tenen llicències obertes i els podem compartir. La idea és que aquest corpus textual ja està penjat i el podem fer servir. I nosaltres el que estàvem molt interessats és en poder cobrir diversos dominis i també diversos registres, no? Aleshores, si ens hi fixem, veiem que les nostres fonts
venen d'orígens molt diversos. Tenim una representació potser més administrativa, com pel que fa al Diari Oficial i al Crowling de la Generalitat. Després també tenim les fonts que venen de la xarxa directament, no? Com els Crowlings. També tenim una mica de representació de diàlegs i d'un registre potser més informal, més de conversa pel que fa als subtítols. La Viquipèdia ens dona una font de coneixement de molta alta qualitat i, a més, de nivell d'articles, no? Quasi com si fossin llibres. I, finalment, també el crawling de l'ACN ens proporciona el domini de notícies, que també és molt important que estigui representat. Aleshores, aquests corpus, com hem dit, hi ha alguns que estan més nets que altres, i sobretot els que venen de fonts de les xarxes, com serien el Kawà, l'Oscar i els crawlings, venen bruts, amb soroll, ara. Què vol dir això de que venen bruts? Vol dir que són escenaris menys controlats, no és una Viquipèdia, no? On ha estat revisada múltiples vegades per diverses persones, sinó que simplement ens hem baixat totes les dades, que pot ser que hi hagi frases en altres idiomes, que hi hagi codi incert, etc. I, per tant, cal fer un estricte preprocessament del corpus. Per poder fer això, el que hem fet ha sigut generar una pipeline de neteja. De pipeline, simplement el que volem dir és que és una sèrie de passos, un rere l'altre, no? I aquesta pipeline està basada en Python, és modular, de tal manera que es pot adaptar a cada subcorpus i ens permet preprocessar corpus de text brut mantenint les dependències a nivell de document. Estem insistint molt amb el tema dels nivells de document perquè al preentrenar un model de la llengua del tipus Transformer, el que ens interessa és poder mantenir les dependències de llarga distància. I què entenem per document? Per document simplement volem dir una sèrie de frases que estan relacionades entre si. És a dir, un article de la Viquipèdia ho podem considerar un document, però també, per exemple, tot el text que puguem obtenir d'una URL específica. Perquè dins d'aquella URL les frases estan relacionades entre si i poden parlar d'un mateix tema, no? Aleshores, aquesta pipeline, que com bé ha dit la Marta, també l'alliberarem amb una llicència oberta, admet diversos formats, com pot ser el WARC, que és un format que ve, que és un fitxer que ve dels crawlings, no? Com també text pla, etc. També es pot afegir altres formats. També aplica algunes transformacions de text, com és la codificació i normalització. Per les persones que treballem amb text sabem que això és molt important. Neteja tags XML, no? Com pot ser el paràgraf, el body, el head, etc. També aplica una divisió de frases, no? Perquè sí que és cert que per entrar en aquests models nosaltres volem tenir un corpus on cada línia sigui una única frase i, per exemple, si heu treballat amb l'Òscar en ocasions interiors, sí que podem extreure documents perquè està separat per paràgrafs, però dins del paràgraf hi ha múltiples frases encadenades, no? I el que ens interessa és poder tenir això, una frase per cada línia del nostre corpus. I també una altra funció com a exemple del que permet fer aquesta pipeline és que podem recuperar la divisió de frases originària d'un PDF mal convertit. Si alguna vegada heu convertit un PDF a text pla, normalment d'aquesta forma rectangular, ja que es copia la divisió de frases que ve per part del PDF, pel format de la pàgina, no? I això també ho podem recuperar. I una vegada ja hem aplicat totes aquestes transformacions al text, podem aplicar uns filtres que ens permetin obtenir les dades més netes, menys sorolloses. I això què vol dir? Doncs apliquem una cascada d'identificadors de llengua, per exemple, que fem servir primer un més lent per descartar segur frases que no són en l'idioma que volem i després, al revés, primer un més ràpid i després un més lent, d'acord? També fem una de duplicació a nivell de frase i a nivell de document. A nivell de frase ho fem perquè hem observat que les frases que es repeteixen molt sovint acostumen a ser frases boilerplate o frases que no formen part de la semàntica del document, és a dir, són frases tipus avisos legals, avisos de cookies, no? Allò quan entres a una pàgina web que has d'acceptar les cookies, les galetes, etc. I també altres filtres, com a exemple, és percentatge de caràcters que no pertanyen a l'alfabet. Per exemple, ens hem trobat en alguna ocasió que tenim trossos de codi que estaven en una URL i nosaltres amb aquest filtre els podem treure. Tenim molts més filtres, però aquests eren només per donar-vos una idea. I ara
per donar-vos una mica de números i us feu una idea de què estem parlant, si nosaltres, a l'ajuntar tots aquests subcorpus que us hem dit abans, teníem 4,6 bilions de tokens, pels que no esteu familiaritzats amb el processament del llenguatge natural, es refereix a paraules o separació de la frase en unitats més petites, no? Després, una vegada preprocessats amb aquesta pipeline de neteja, ens reduïm quasi a la meitat, tenim 2 milions de tokens, i finalment el que vam fer va ser ajuntar tots aquests subcorpus per crear-ne un de sol i alhora fer una deduplicació de document, perquè està clar que hem vist que tenim fonts que venen de les xarxes, no? Que són crawlings, com l'Òscar, el nostre crawling, el Kawak, etc. I a l'hora de fer aquesta deduplicació de document ens permet que si hi ha un document, entès com, per exemple, un article de la Wikipedia, que apareix en diversos subcorpus, ara nosaltres només ens el quedem una vegada, de tal manera que el corpus resultant és molt net, és de molta alta qualitat i tot el que hi apareix aporta informació nova. És a dir, que ens desfem una mica de la redundància. No? Aleshores, només per donar-vos un exemple de com funciona aquesta pipeline de neteja, no? Perquè potser ara sona una mica abstracta, ens podem imaginar que aquí tenim un text original, aquest és realment tal qual ha sortit de nostre crawling, on tenim una sèrie de frases. Aquest és un text de biblioteques.gencat.cat, val? I el que passa és que una vegada l'hem processat, de 5 frases ens en quedem només amb una i podem veure i intentar entendre el perquè, no? En el primer cas, la frase ha marxat, ha estat filtrada per la llargada, perquè nosaltres el que volem és crear embeddings a partir de contextos i necessitem la major informació possible. Aleshores, aquesta frase ha quedat filtrada. Després, les dues frases següents veiem que és un avís legal i, per tant, aquí el filtre de duplicació ha sigut qui ha tingut alguna cosa a dir. Segurament aquesta frase apareixia múltiples vegades al llarg del nostre document i, per tant, ha marxat. I, finalment, l'última frase l'hem filtrat amb el filtre d'idioma, no? Perquè veiem que, efectivament, aquesta frase està en castellà i no la volem fer servir per entrenar el nostre model. Aleshores, una vegada ja hem aplicat el preprocessament del corpus, el corpus preprocessat final, que és el que hem penjat a les xarxes i que després la Marta us ensenyarà, té aquestes característiques, no? Com hem comentat, té 1.700 milions de tokens, que això significa que són 73 milions de frases, i té 12 milions de documents. Una altra vegada fem incís en aquesta importància de tenir els documents. En el cas que estigueu interessats en baixar-vos-el, els documents simplement estan separats per una nova línia, és a dir, tenim unes línies de text, una línia en blanc i després una mica més de línies, que són un altre document. I també per intentar saber una mica com són aquests documents, doncs hem tret aquestes estadístiques de que de mitjana tenim 800 caràcters per document, 140 tokens, és a dir, una miqueta més que un tuit, i finalment també 6 frases per document, no? És a dir, tot i que en el nostre corpus tinguem alguns subcorpus que són a nivell de frase, com per exemple els subtítols, no estan ordenats alfabèticament i no els tenim com a nivell de document, tot i així, el conjunt de tot el corpus té documents que són suficientment llargs i suficientment informatius per entrenar el nostre model. Aleshores, aquesta és una mica la distribució final en termes de percentatges del subcorpus dins del nostre corpus textual. Veiem que les fonts més grans són sobretot d'origen de crawlings, no? Com pot ser el Kawak, de color vermell, l'Oscar, de color groc, o el crawling general que hem fet amb aquest color blau turquesa. Tot i així, tenim representació de totes les fonts i creiem que és una font molt bona per poder desenvolupar i que tothom la pugui fer servir per poder donar més rellevància al català en l'era digital. Aleshores, aquest era una mica el resum que us volíem fer sobre el preprocessament i la compilació del corpus i ara li passaré la paraula al Carlos Rodríguez, que ens parlarà sobre les dades anotades que hem fet servir. Moltes gràcies, Ona. Ara em sentiu? Sí, correcte. Vale, perfecte. Passo a compartir.
Vale, doncs jo us parlaré una mica més en detall de les dades que hem anotat. Aquesta és una de les feines, diguem que tothom ja ho sap, són costoses, requereixen un esforç i molta cura, perquè ja són dades que, a més de que han de ser representatives, han de tenir anotacions orientades més a les tasques directament, no tant a la representació general de la llengua. I nosaltres hem pres una estratègia que crec que és l'adequada de prioritzar la qualitat en aquesta anotació manual, fent, per exemple, la traducció professional quan cal, però hem intentat reduir la traducció d'altres fonts, d'altres datasets, també dades generades a partir de pautes molt clares i ben curades, però també sense oblidar que les dades les hem de tenir en una quantitat adient, o sigui, una quantitat que sigui realment útil per a entrenar i per fer avaluacions. Un dels objectius principals de tenir aquestes dades anotades, com ja ho ha dit la Marta, és poder tenir el català dintre d'aquest benchmark de referència, com el GLU, com l'exclu, extrem, com el mateix Hugging Face, perquè podem guiar el desenvolupament i fer avaluacions comparatives de les arquitectures. O sigui, aquest és un tema molt, molt important, no? Un moment. També s'ha de dir que necessitem fer entrenament i aquests models han d'aprendre per a realitzar tasques concretes, per realment aprofitar el que han interioritzat, per fer realment comprensió de la llengua. I d'aquesta manera podrien fer-se servir perquè amb aquests datasets implementar realment les aplicacions i llibreries robustes, com ara com han dit, per l'espai. Una cosa que ha sigut molt important i que és part important d'aquest projecte és contribuir a aquest ecosistema que ja existeix, sense reforçar-ho, de desenvolupament, de recerca, etcètera, i d'ús d'aquestes dades. I l'anotació de totes aquestes dades ha sigut possible per subcontratació d'experts i d'empreses especialitzades com B2B, M47 Labs, DTD, Technologies i Estel, el servei de lingüístic de la UB. I jo crec que aquí a Catalunya tenim un ecosistema de desenvolupament, de recerca, molt madur. I ara també d'usuaris finals. I si veieu la llista de la gent que està en aquest moment, veient aquesta presentació, us adonareu que aquesta és una gran fortalesa per al català, no? Tot aquest mix i tot aquest ecosistema. Doncs, quines són aquestes dades anotades? Primer que res, hem fet un corpus gran de pregunta-resposta en la modalitat extractiva. És a dir, davant d'una pregunta que es fa al sistema i se la proporciona un context. I d'aquest context ha de triar l'espai o el fragment que proporciona la informació necessària per respondre. Se n'han fet 20.000 parelles de pregunta-resposta a partir de fragments de diverses fonts, com la Viquipèdia, d'hemeroteques digitals, etc. I s'han traduït uns quants, però la majoria s'han creat de nou. I hem seguit guies molt detallades que n'han après d'altres guies en altres llengües que s'han fet al llarg dels anys, però les hem adaptat al català. Per exemple, ara mateix tenim acabada la traducció feta per professionals de l'Exquad, que és un subconjunt de la Viquipèdia, d'arxius, d'articles de l'anglès. No? Aquest és el que ja tenim ara al Senodo i en parlarem una mica després, però la idea és acabar fent 20.000 parells de preguntes i respostes. Un exemple ho teniu aquí, és d'un context com aquest que parla de Tesla, no l'empresa, sinó l'inventor. Després de deixar la companyia d'Edison, Tesla es va associar a dos homes de negoci, el 1886, Robert Lane, etc., per finançar una empresa. Aquí hi ha moltes informacions. La pregunta específicament està demanant qui es va associar amb el Tesla en aquest any.
I la resposta ha de ser només aquest fragment. No és una resposta en llenguatge natural, sinó només proporciona això. Ja hem fet alguns experiments amb una part substancial d'aquest corpus i realment els models fets amb el corpus que ja hem descrit permeten en bona part fer aquestes respostes. No? Estem en el punt ara, amb totes les dates, amb totes les datasets, d'acabar de fer una mica la curació, treure mètriques, abans de fer una publicació ja sencera que jo crec que podrem fer en aquest mes o el següent ja perquè estigui a disposició de tothom. També hem fet un corpus d'implicació textual. Què vol dir això? Doncs és, donat un text o una frase, cal determinar si hi ha una altra que està en una relació de contradicció o la implica o realment és neutra respecte al significat. Això és una bona prova de comprensió semàntica. I el que hem fet és, a partir de frases reals extretes del nostre corpus i de titulars de notícies, hem subcontractat la generació de 21.000 parells d'aquestes frases etiquetades d'aquesta forma, si són contradictòries, si són neutres o si les impliquen. I un exemple d'això és la mesura ha estat aprovada amb el vot a favor del govern i l'abstenció de l'oposició. I una frase, per exemple, que la contradiu és que l'oposició no ha votat la mesura. Hi ha altres frases que realment no tenen cap d'aquestes dues relacions, com la mesura es discutirà al Senat del Parlament, que és neutra respecte al significat o la d'implicació que tenen ahí. I d'això hi haurà 21.000 parells de frases i tenim algunes ja acabades que estem curant i una altra vegada estem fent proves del tipus d'agafar només les paraules que no tenen la frase inicial, aplicant classificadors estocàstics i per veure si hi ha paraules que són molt claus i que podrien determinar sense mirar la paraula original, si és d'una classificació o d'una altra, perquè això les descalificaria, no realment no mostraria que hi ha una comprensió inicial de la frase. Aquest tipus de proves ens permeten saber si el model realment està entenent la frase. Altre set de dades que és molt interessant i que a més s'utilitza molt per diferents tasques downstream, com es diuen, que són les tasques ja finals, és la de l'avaluació de la similitud semàntica entre dues frases. Aquí es fa servir una escala que va des de que dues frases tenen un significat equivalent fins a que són totalment diferents. I aquí es pretén que la similitud vagi al nivell de la semàntica, és a dir, que no depengui de que les paraules en les dues frases siguin les mateixes. Aquí el que hem fet és combinar mitjans automàtics i manuals a partir de frases del nostre corpus aleatòries. Hem generat un dataset de més de 3.000 parells de frases que després hem demanat que s'anotessin fent servir guies adaptades de competicions de referències com ha sigut el CMVAL. Per exemple, aquí tenim un exemple d'una similitud de grau 2 i grau 2 que no són equivalents però que comparteixen alguns detalls. No? Van volar del niu en grups, davant van volar junts cap al niu. O sigui, tenen alguns detalls semblants, hi ha una temàtica, hi ha una similitud, però al mateix temps són força diferents. Estan descrivint elements diferents. Aquesta és una tasca que sembla superficialment que és senzilla, però realment és molt difícil de fer. Aquí hem subcontratat quatre diferents anotadors humans per poder fer un arbre de la resposta de en quin grau. I no ha sigut fàcil, no és una tasca fàcil, però és molt útil per avaluar els models i per altres coses.
Una altra tasca interessant, dades anotades que tenim, és la classificació temàtica de textos. En aquest cas hem fet servir prop de 240.000 articles de diaris i de serveis de notícies, com els que ja s'han esmentat, però que tenen categories assignades a cada article per als editors. Són categories tipus societat, cultura, economia, política, a vegades és difícil, es barregen, i estem negociant actualment tenir llicències i condicions de distribució perquè es puguin fer servir més enllà de l'avaluació interna que es puguin fer de les dades, és a dir, per entrenar coses que puguin ser fetes servir en contextos industrials. Un exemple d'un titular d'una notícia, per exemple, on es parla del Suprem que suspèn actuacions judicials, termines processals a tot l'estat per coronavirus, pot tenir una incidència, pot classificar-se com una notícia de societat o una subsecció judicial o fins i tot alguna altra categoria. O sigui, és una tasca que també sembla fàcil, però depèn de l'article, és difícil de fer. Això també, totes aquestes datasets, la idea és poder tenir-los a disposició de tots els usuaris perquè entrenen els seus propis models, aplicacions o les avaluen. Però queda moltíssim per fer. A Hugging Face, que és un dels repositoris més importants davant del desenvolupament dels transformers, hi ha més de 129 diferents categories de tasques i datasets per a l'avaluació i l'entrenament. O sigui, això, nosaltres no sé si podrem fer totes aquestes, però és molt important poder tenir moltes d'elles, i recursos pendents per crear o ampliar, perquè ja existeixen alguns d'aquests per al català. Pensem que hem de fer datasets per poder fer negació, incertesa, fer expressions temporals, que hi ha alguna cosa, però més enllà d'això. Diàleg en català, molt important per a moltes empreses, que jo crec que això tindrà una demanda. De paràfrasis textual, si una frase està dient més o menys el mateix que l'altra, d'anàfora, una cosa molt important d'anàlisi de sentiment, i també corpus que vagin més enllà de diguem, text editat, com el que hem estat fins ara, o més o menys editat. El text generat per usuaris, com Twitter, com Facebook, que cada vegada és més important de tenir en quantitat suficient i, a més, anotat. I aquí és un, com ja s'ha dit, més d'una vegada, sense la col·laboració de tota aquesta comunitat tan potent d'usuaris, desenvolupadors, investigadors de les tecnologies del llenguatge en català, realment serà molt difícil d'assolir aquests objectius. Però jo crec que AINA i el Plan Nacional és una bona manera de començar i dinamitzar aquest ecosistema. I, bueno, el que volia dir és que aquesta és una informació inicial, però anirem afegint, conforme anem avançant en el desenvolupament d'aquests recursos, donant més informació via publicacions i via algunes altres canals d'informació de les que parlarà ara la Marta, i li deixo ara la paraula. Gràcies, Carlos. Ara compartiré pantalla jo. Com que sembla que vaig una mica amb retras, espero uns segons, per si de cas, jo no veig exactament. Bueno, la Ona i el Carlos crec que ens han donat un tast de, no, del detall en profunditat dels recursos que estem generant. Ha estat molt interessant. I jo us parlaré ara de l'estratègia de publicació i distribució d'aquests resultats, no? Que es basa bàsicament en aquests dos principis. Primer és publicar en obert, utilitzant sempre la llicència més permissiva possible. Idealment utilitzant el CC BY pel cas de les dades i el MIT pel cas del software, no? Dels desenvolupaments de software. Som conscients aquí que la majoria de recursos que generarem no seran fets de bell nou, sinó que són l'agregació, no?, de recursos d'altres. Per tant, s'haurà de mirar la compatibilitat de llicències
però diguéssim que l'objectiu últim és aquest, sempre, amb obert i la llicència més permissiva possible. Marta, perdona, vols que comparte la pantalla o la comparteixes tu? Perquè no, sembla que no l'estàs compartint. No estic compartint? A veure, perdoneu, eh? Aviam. What's up, homos, kanker flickers, kanker homos, ha, Perdoneu, anava a xar. Oh, you kanker back, you kanker lelijk. Kanker boomers! Hola, bye! Al-Akbar! Al-Akbar! Marta, ara veiem la pantalla, però no et sentim, eh? Hola, Akbar! Long live all! Akbar, ara estava en mute, perdoneu, eh? Em sentiu. Bé, sí, gràcies. Gràcies i escolteu. Bueno, parlava de la publicació i la distribució de resultats que estan... L'objectiu, bueno, que es basen en aquestes dues premisses, publicar amb obert, utilitzant la llicència més permissiva possible sempre, i després utilitzar per la distribució de resultats les plataformes i les llibreries més habituals per tal de facilitar l'accés i l'ús d'aquests recursos, no, a la comunitat, i després també per visibilitzar recursos en català. És important que totes les plataformes que distribueixen o tenen llibreries o mòduls pel català i siguem, doncs, perquè els desenvolupadors el deixin i el puguin fer servir. I després, també important, és per garantir la persistència dels recursos, no? I beneficiar-nos d'alguna manera de la pròpia comunitat. És a dir, si ara fem un mòdul per Espai C3, no? I d'aquí 2 anys hi ha l'Espai C4, a la pròpia gent d'Espai C serà la primera interessada en garantir la compatibilitat entre versions, no? I si més no, farà, desenvoluparà mitjans per fer algun upgrade. Per tant, és important utilitzar aquests canals doncs per garantir no només la visibilització i l'accés, sinó la persistència més enllà de la vida d'Aina, no? Perquè Aina és un projecte que serà 3 anys, però... hauria de tenir un recorregut, tots els seus resultats, un recorregut molt, molt més llarg. Així, la idea és que els models i els datasets es publicaran també a Hugging Face, perquè les llibreries des de Hugging Face es puguin utilitzar els models i els datasets ja amb el format seu i els seus estàndards. El codi el tindrem a GitHub. A final d'aquest mes ja posarem l'adreça del repo, que serà pública per tothom. Els recursos es publicaran a Zenodo. Zenodo és un repositori finançat pel CERN a Suïssa i va ser una iniciativa de la Unió Europea. És un repositori de dades de recerca, garanteix la persistència de les dades, i aquí, ara, aviam si puc anar un moment, sí, aviam, doncs no puc anar-hi, perdoneu, mirem manualment, no sé si es veu, hem creat, sí, gràcies, hem creat una comunitat a Zenodo, això és a Zenodo, que és el Catalan Artificial Intelligence Language Resources, i tenim l'Aina,
és una comunitat oberta, vale? És a dir, que tothom que tingui recursos pel català pot, els pot pujar aquí i queda d'una manera fàcil d'accedir i de tenir-los. Si no, doncs, una eina excel·lent, doncs, perquè també et dona un DOI, et garanteix la persistència, permet pujar quantitats de dades massives, és públic, val? Per tant, és un entorn molt, molt ideal per aquest tipus de coses. Com veieu, ja hem començat a tenir aquí els primers datasets, els primers recursos. Per tant, no sé, podem anar a veure el Catalan Textual Corpus, que és el corpus que ens ha explicat, que ens ha detallat la ONA abans. Espero que estigueu veient com jo, no? Tenim la descripció del corpus. Aquí directament ja hi ha les dades. Veiem, això és un zip, però s'està comprimit, però les dades, fixeu-vos que el corpus net i de duplicat són 10, gairebé 11 gigas de dades, i aquí hi ha el botó per descarregar, etc. És a dir, que és la manera més fàcil per compartir dades. Si torno a la presentació, vaig enrere. Vale. Doncs bé, tindrem a Hugging Face, models i datasets, també a Zenodo, per qüestions de visibilitat i persistència, i aquí d'usabilitat. El software el tindrem a GitHub, també tindrem les llibreries que calgui, doncs, a entorns com Spacic, com hem dit, no? I després també utilitzarem visibilitat als recursos i els pugui portar a més enllà de les nostres fronteres, no? Com és el cas, per exemple, del European Language Grid. Això és un projecte europeu que pretén ser un marketplace de les tecnologies de la llengua. Doncs allà també posarem els recursos, doncs, perquè la comunitat els tingui a l'abast i donar visibilitat i facilitar l'accés. L'altre aspecte és els canals de comunicació i de participació, no? Com ja hem dit la Maite i el Carlos, no? És a dir, és important per nosaltres comunicar, però també rebre de la comunitat, no? I que la gent pugui participar al projecte. Anunciar-vos que properament hi haurà una nova web. La web actual ha sigut una web d'emergència que se'n fa una de nova. No us preocupeu, perquè hi haurà un enllaç de redirecció. Generarem també una newsletter que ens permetrà estar tots informats i al dia de les novetats i del que vagi passant, però possiblement el gran actor, no?, de comunicació entre AINA i la comunitat, diguéssim, és aquest usuari projecte AINA que hem fet ja a Twitter, i que possiblement és el canal més dinàmic i més espontani que podem tenir. Hi ha també una direcció de correu, aina@bcc.es, on us podeu dirigir, podeu fer les preguntes o els suggeriments que vulgueu. Òbviament, també ens podeu escriure a nosaltres personalment, està clar. I finalment hem fet un formulari que al final de la sessió us agrairíem que o aquests dies, no, aquests propers dies, si el poguéssim omplir, perquè ens donaria a nosaltres aquest feedback que necessitem per conèixer, doncs, les necessitats, els requeriments, no, amb més profunditat al context del nostre. Bé, doncs, dit això, entrem ja a l'AINA, gran, no? A l'AINA que tots volem. Parlar d'on volem arribar és molt lluny, no? I com volem fer-ho, que segurament serà el millor possible, no? Els objectius d'AINA és proveir el català de les infraestructures necessàries pel desenvolupament d'aplicacions basades en la intel·ligència artificial i les tecnologies de la llengua,
I això inclou molt especialment doncs, els assistents de veu, els traductors automàtics, agents conversacionals, entre d'altres. No? La idea, és dir, el que volem, el que pretenem és que la inclusió del català en les aplicacions d'intel·ligència artificial sigui rendible i atractiva, o sigui, prou rendible i prou atractiva per a les empreses del sector. No? I aquí volem dir tant a les empreses locals, no? Ajudar-los a incorporar el català i les tecnologies de la llengua a les seves aplicacions i a les seves propostes, però també a les empreses globals, no? A les grans empreses. No? Volem que Siri parli en català, etc. No? I això ho volem implementar identificant, hem identificat 6 eixos d'acció principals, no? Que bàsicament són aquests. El primer eix és l'eix de serveis lingüístics bàsics i transversals. Això vol dir desenvolupar aquelles llibreries i mòduls, no? doncs per Space i per Dialogflow, no? Per tots aquests entorns de desenvolupament doncs, que tinguin el seu mòdul i la seva llibreria en català, perquè després les empreses puguin incorporar el català a les seves aplicacions de manera fàcil. Desenvolupar també algun component bàsic i transversal de la llengua que serveixi de baseline i sobre el qual es puguin desenvolupar aplicacions de valor afegit. Després tenim la part de la llibre de dades, això és, ja n'hem parlat. Aquí l'eina gran ha d'incloure dades multimodals, per tant parlem de text, parlem de veu i parlem també d'imatge. I parlem de dades crues, no? Però també de dades netejades. La Ona ens ho ha explicat molt i molt bé. I dades anotades, no? Tot el que ha explicat el Carles. No? És a dir, són aquestes tres passes. L'altre eix és desenvolupar alguna prova de concepte en l'àmbit de la salut, no? Que exemplifiqui i ens ajudi també a avaluar, no? els recursos d'eina, no? I l'estratègia. Perdoneu. I després els tres eixos finals són, òbviament, la generació dels models de la llengua, la generació dels models de la parla i els motors de traducció. Aquests són els 6 eixos bàsics sobre els que s'estructura o es pensa estructurar l'eina gran. Potser ho veiem. He anat a la següent slide, espero una mica perquè... Ho veiem, Marta. Gràcies. Aquí veiem una mica l'esquema, no? I l'arquitectura de tot plegat, no? I com encaixen les peces. No? Tenim la banda de recollida, neteja i gestió de les dades, que són dades massives. Són dades, com he dit, multimodals. Tenim text, veu i imatges. També tenim els subconjunts més petits de dades anotades i de qualitat, també multimodals, tot sempre sota l'arquitectura o la premissa, no? de codi obert i dades obertes, en la mesura del possible. Les dades ens serveixen de doble objectiu, per una banda, òbviament, alimenten les arquitectures neuronals, no? Les xarxes neuronals, i per l'altra serveixen les dades anotades amb aquest sistema de benchmarking o d'avaluació contínua dels models, no? I serveixen de control de qualitat del sistema. Les xarxes neuronals, que seran les que siguin, perquè això ja, no? Les arquitectures van canviant, la Maite ens ha fet un bon tast al principi, aniran generant diferents els models de la llengua, els models de la parla, els models de traducció, i també, important, els diferents serveis lingüístics, abans ho he parlat, no? amb el primer eix, que posarem a disposició. Tots aquests models serveixen i són la base de les aplicacions d'intel·ligència artificial en català, dels assistents, dels futurs assistents de veu que pugui haver-hi, no? I dels motors de traducció automàtica que haurien de ser doncs, per totes les línies
de la Unió Europea, oficials i no oficials, les llengües espanyoles, òbviament, també les principals llengües internacionals, el xinès, l'àrab, no? De més impacte, i les llengües a la immigració. Aquí tenim un important col·lectiu d'immigrants, de gent de procedència d'altres, i també hem de donar cobertura a això. Tant els models que s'hagin generat com els serveis lingüístics fan que la indústria de la intel·ligència artificial i de les tecnologies de la llengua pugui construir a un cost raonable aplicacions pel català. Aplicacions que al final les utilitzen com a usuaris finals, no? L'administració del segle XXI ha de fer aquest salt de digitalització de l'administració per donar millors serveis. Aquest cas d'ús que hem dit en l'àmbit de la salut, i, òbviament, en benefici dels ciutadans i de les pròpies empreses. Una mica aquest és el mapa general, no?, de com encaixen totes les peces. Bé, com estic a la següent slide, com a estratègia i concepte sobre els que hem articulat, diguéssim, la proposta. En primer lloc, és important destacar que AINA és essencialment infraestructura lingüística. Vol dir que l'objectiu d'AINA no és desenvolupar un producte final. L'objectiu d'AINA és habilitar l'infraestructura necessària perquè algú altre, no?, pugui desenvolupar aquests productes finals, no?, en català. I això és important aclarir-ho, perquè nosaltres no volem portar productes, almenys en producció, sinó habilitar, no?, la infraestructura perquè això sigui possible. I AINA gira especialment sobre el valor de les dades. No? La tecnologia avança molt ràpidament, és espectacular. D'un dia per l'altre surten noves propostes, noves arquitectures, nous models, cada vegada més i més grans, cada vegada més i més potents, però les dades són persistents, no? I únicament des de la iniciativa pública el català es pot garantir el subministrament de dades suficients, no? I aquí és d'agrair que l'administració hagi donat un pas endavant i assumeixi aquesta responsabilitat, no? I gràcies a això, AINA serà possible, no? Disposar de dades de qualitat, sobretot qualitat, i en grans i en quantitats massives, és una aposta segura, no? Garanteix l'actualització de la tecnologia. És a dir, si surt una nova arquitectura o un nou model, però tenim les dades, escolta, reentrenem i ja ho tenim. Aquesta és una mica la idea. Doncs AINA, per tant, ha d'implementar una infraestructura de recollida i neteja de dades amb la implicació de grans actors, no? Grans actors de proveïdors de dades, no? La corporació, per dir-ne una, però abans n'hem nombrat diferents, no? La pròpia administració. Per tant, s'han de definir canals per garantir col·laboració, per garantir el flux de dades a AINA. No val fer un crawler un dia o un dump de les dades i ja ho tenim, sinó que s'han de fer protocols i vies que aquest flux de dades sigui constant, i garantir les dades també del futur, d'acord? L'altre aspecte o estratègia important per AINA és la vigilància tecnològica, no? Hem d'estar a l'aguait de cap a on va el sector per poder reaccionar a temps, no? Nosaltres tenim ara, per posar un exemple, no? Iniciem un projecte europeu que es va definir fa 3 anys i fa 3 anys no hi era els Transformers. Per tant, el que dèiem que faríem ha quedat absolutament obsolet, no? És a dir, a AINA això no li pot passar. A AINA hem de tenir sempre aquesta vigilància tecnològica i hem de tenir prou cintura
com per anar-nos adequant a les, necessitats, del moment. I també, finalment, vigilància sectorial i del mercat. No? Hem de ser, hem d'estar atents a, què es necessita, què necessiten les empreses, detectar necessitats, detectar mancances i, amb la mesura de lo possible, doncs, aportar solucions a aquestes necessitats. Aquesta és una mica l'estratègia i els conceptes bàsics sobre el que Aina, gira. Finalment, aquí tenim, hem intentat identificar, o hem identificat els actors principals que entenem que estan al voltant d'un projecte com Aina. No? Tenim les empreses desenvolupadores que utilitzaran, no?, aquests recursos generats, que podran d'alguna manera o altra, no?, també accedir a recursos de computació. Haurem de veure com s'articula això, però ha de ser possible, que ens poden ajudar, no?, a avaluar els models i els recursos que haguem generat amb dades pròpies o amb settings propis, no?, faran d'avaluadors extrínsecs dels recursos. Per què no també podran participar òbviament, del desenvolupament de recursos, no?, possiblement via licitacions. No? Tot això s'ha de veure com es farà. No? Ens ajuden a identificar i reporten necessitats tecnològiques, no?, per poder arreglar el mercat. No? Després hi ha un conjunt d'empreses, aquests últims tipus d'empresa, aquests últims anys, innovadores, que són les empreses de dades. No? Empreses que el seu objectiu és generar dades per la intel·ligència artificial. No? Aquestes empreses també juguen aquí un paper, han de jugar també un paper clau important. Després tenim les empreses usuàries. Són aquelles que consumeixen, no?, els recursos que poden desenvolupar les empreses desenvolupadores. Aina els ajudarà a fer aquest salt tecnològic i elles alhora demandaran d'aquesta tecnologia. Per tant, és un benefici també, no?, creant demanda, no?, pels desenvolupadors. D'alguna manera es beneficien directe o indirectament de la tecnologia nova que vagi sortint i dels recursos generats. No? I com a interès també és perquè porten casos d'usos reals, no? Ens ajuden a identificar necessitats reals i es pot contemplar la possibilitat de desenvolupar conjunts de proves, no? de casos d'ús de proves de concepte. No? També una mica en la línia d'avaluació extrínseca i el concepte prova de concepte. No? I finalment també tenen un paper important en l'evangelització de la tecnologia. No? Això també és clau. Tenim com a tercer grup d'actors identificats, doncs, els grups de recerca, que afortunadament tenim molts al país. Aquests utilitzen recursos, no?, generats i els porten més enllà. És a dir, ells estan a l'avançada, no?, de la recerca, per tant, sobre els recursos d'Aina ells poden anar molt més enllà, no?, i fer una mica de faro, no?, de veure no?, ens ajuden a veure cap on hem d'anar. No? Òbviament, també hem d'habilitar maneres que puguin accedir a recursos de computació, són importants amb l'intercanvi de coneixement i amb l'establiment de sinergies, no? Amb l'establiment d'una comunitat activa d'intel·ligència artificial i de tecnologies de llengua en català, no? El CENODO és un primer pas, no? Allà podem tots, no?, posar i compartir recursos. Són claus també amb l'avaluació del sistema i dels recursos, i també poden participar del desenvolupament de nous recursos. No? Un altre actor molt actiu i clau són el que hem posat aquí, iniciatives col·laboratives. Em refereixo a grups superactius que hem
s'ha beneficiat del català, fins quan parlo de Softcatalà, del grup creatives com Common Voice, val? Són grups superactius, generadors de recursos i de tecnologia, que utilitzen també els recursos generats, que en determinats casos també podem accedir a recursos de computació. També ens ajuden a avaluar els models i les dades, amb, no? Fer d'avaluadors extrínsecs, i ajuden a fer comunitat. De fet, ells ja són comunitat, no? De comunitat d'intel·ligència artificial i tecnologies de la llengua en català. El següent grup d'actors són aquests generadors de continguts, no? Que la seva tasca, òbviament, és aportar dades i recursos de qualitat al projecte, no? Hem de trobar maneres de garantir aquest flux de recursos. Abans he parlat, no? Buscar protocols, com ho fem això. Ells també són garantidors, no? Garanteixen la qualitat lingüística de les dades i dels resultats, no? No només lingüística, sinó també de la diversitat, no? Quin tipus de dades, no? Representativitat geogràfica, per dominis, etc. No? És a dir, ells són de la qualitat de les dades, i alhora esdevenen usuaris de la tecnologia, no? I poden millorar els seus processos. I finalment tenim l'administració pública. En el cas d'Aina, el seu paper és crucial, no? Però en general l'administració pública són proveïdors de dades. Han de garantir també el flux de dades i recursos al sistema. Són usuaris de la tecnologia i seran beneficiaris de la tecnologia i podran millorar els seus processos. I també ajuden amb l'evangelització, doncs, de la tecnologia. Aquí, a grans trets, no? Doncs aquesta taula és, diguéssim, els punts de contacte, beneficis i possibles potencials col·laboracions amb diferents actors que no he identificat. Possiblement faltin actors, possiblement segur que aquesta taula s'ha d'anar treballant més, però aquesta és la primera aproximació i és l'ecosistema tal com el veiem ara, no? Bé, doncs, dit això, la part de presentació per nostra, agrair-vos tots l'assistència, la participació, i iniciem la fase d'això, perquè fer-ho via el Zoom i així és una mica complicat, però hem de posar la millor voluntat. I no us oblideu d'omplir aquest formulari. Si penso, crec que en el xat, no, posarem, o ja hi és, no sé, ara aniré al xat, l'adreça del formulari, i si no aquí, doncs amb el mòbil, els que ho tingueu a mà, podeu fer no, la foto del QR aquest i accedir-hi. No cal que ho feu ara, ja ho podeu fer, no? I així podem participar d'una manera més activa del xat. Deixo de compartir. Doncs bé, aquí ara la idea és intentar repassar, no? Si hi ha preguntes al xat. En principi la Maite i l'Eva, no? Ens ajudaven una mica a recollir si hi havia preguntes abans. Podeu també aixecar la mà i us donaríem veu. És a dir que... Bé, doncs... Aquí ho tenim. Aviam. No poso la càmera, disculpo, perquè tinc una connexió molt, molt, molt dolenta. Bé, mentre algú es decideix aixecar la mà, Marta, hi ha un comentari que en Chiara Norrilli ha fet al principi,
i que crec que també ha aparegut a les xarxes socials, és que no hem esmentat que el model que hem entrenat no és el primer. Val? És a dir, com apunten Kiaran, ja hi existeixen dos models verb al català que es poden trobar a Hugging Face i una a Spacey. D'acord? Crec que en Jordi Mas també té més informació al respecte. Sí, és si el voleu explicar qui sigui, no? Un és el multiverb. Si hi ha algun Hola. Dels desenvolupadors... Crec que Jordi Armengol, sí? Vol prendre la paraula. M'escolteu? Sí, Jordi, perfecte. Endavant. Sí. Sí. Va, no, que és veritat, o sigui, si algú ha esmentat que era el primer model tipus verb en català, no és veritat. O sigui, ja hi havia el primer de tot, el multilingual verb, que és el de Google que va veure la Wikipedia catalana durant l'entrenament. També hi ha Wikiverb, que és un baseline per molts idiomes que van entrenar el grup de processament de llenguatge natural finlandès i està fet amb la Wikipedia de diferents idiomes. Per exemple, hi ha el Wikiverb en català, en la Wikipedia catalana. I a més, com ens ha fet arribar en Jordi Mas, també hi ha aquest de Calvert i el Juli Verb, que entenc que han estat entrenats amb l'Òscar. Llavors, el nostre no... És a dir, podem dir que és el primer Roberta, i que nosaltres sapiguem és el que ha estat entrenat amb més dades i, a més, no només més dades, sinó amb un èmfasi bastant important en mantenir dependències de nivell de document, és a dir, no només tenir frases, sinó tenir tants documents com sigui possible perquè pugui prendre dependències amb un context més gran i, com ha explicat l'Ona, amb aquest preprocessat de neteja. Per tant, és veritat, o sigui, això no és... O sigui, corregim, o sigui, no és el primer verb en català, sí que creiem que és el primer, o sigui, és el primer Roberta i és el primer que s'ha fet amb més èmfasi en les dades. I, de fet, nosaltres internament, o sigui, tenim avaluacions del nostre model contra altres baselines i el nostre és millor. Però això ja en parlarem un altre dia, suposo. Gràcies, Jordi. Sí, crec que hi ha un David que vol... No? Eva, pots...? Sí, exacte. David vol fer una pregunta, així que, David, si et vols desmutar i preguntar. Sí, hola, se sent? Sí. Hola, sóc David, he ficat només David, però treballo a la Pompeu Fabra, no com a cap grup de recerca, sóc un tècnic dels serveis web, del servei d'informàtica de la universitat. I estem molt interessats en aquest tipus de tecnologia perquè de cara a orientar-nos molt cap a l'usuari, el nostre usuari són els estudiants, el PDI, el personal docent investigador de la universitat, hem vist que les tecnologies que fan una interfície de veu, llenguatge natural, són molt interessants per reduir la complexitat de les webs clàssiques, no? Per trobar informació en una universitat, però qualsevol administració que tingui informació complexa. Vam apostar per la tecnologia de Dialogflow de Google per fer un chatbot i incrustar-ho a la nostra web i ens vam trobar amb la paret aquesta de l'idioma, no? De que el català és la primera llengua que fem servir a la nostra institució i el que faig una pregunta molt d'empresa finalista. L'àmbit aquí és més de recerca, ho he explicat més en aquest àmbit, però és, volíeu fer una previsió de quan les grans, Google en el nostre cas, amb la seva eina Dialogflow, puguin integrar el català per fer-ho servir per usuaris finals tècnics que implementen solucions d'usuari? No tenim ara com ara una previsió de saber què podrà fer, com respondrà Google o Facebook o Amazon amb els seus
Però, òbviament, una de les tasques a fer és parlar amb ells i dir-los aquí teniu els recursos i estic segura que si hi ha recursos, afegir una nova llengua per ells, per aquestes grans empreses, és només una qüestió de recursos. És a dir, no hi ha res més. Si hi ha recursos, afegeixen llengua. El que per llengües petites, no, com, o moderadament petites, com ara la nostra, no us és rentable amb ells generar recursos. Per tant, en el moment en què n'hi hagi i que n'hi hagi de qualitat, no tinc cap dubte que els incorporaran. Quan ho faran, no sé, treballarem en aquesta línia, perquè sigui el més aviat possible. I he sentit una cosa, que estem enfocats a la recerca i no és exactament, és a dir, el nostre target, el nostre objectiu és més la indústria o també la indústria, val? És a dir, és perquè les empreses del sector puguin incorporar de manera assequible, no es fa sense cap sobrecost, el català amb les aplicacions que desenvolupin. Val? És aquest que és la recerca puntera, bueno, ens agrada fer, però no és l'objectiu últim del projecte. Entesos, moltes gràcies per la resposta. Entenc que era difícil donar una data de concreta, però buscava una mica una aproximació perquè una mica estem bloquejats per això. He entrat molt directe, agrair-vos molt la feina que esteu fent i això, que prenem el formulari i a la vostra disposició des de la universitat com institució per donar-vos ajuda i que en la que puguem participar. Gràcies. Sí, hi ha alguna pregunta més al chat mentre la gent es va pensant si també aixeca la mà. Hi ha una pregunta d'en Ramon Navarro. Diu, teniu plantejat fer que els models alliberats puguin ser tunejats o fine-tunejats amb CPU sense requerir GPU? Potser és una pregunta pel Jordi. Hola. A veure... Això és pel Jordi. Aquesta pregunta és pel Jordi. M'escolteu? Sí, Jordi, endavant. Val, no, doncs, a veure, la part de fine-tuning no és gaire intensiva en computació perquè la feina bruta, diguem, es fa quan es preentrena. I, per exemple, en el cas de la similaritat textual entre frases, vull dir, el corpus són 3.000 frases i s'entrenen un segon amb una GPU que no cal que sigui una super GPU. Amb una CPU no sé què dir-te. És a dir, poder es pot fer, si és un ordinador domèstic tirant a potent i el pots deixar, no sé, una setmana amb una CPU, doncs potser, o una mica menys, doncs potser ja va. És a dir, a part de fine-tuning no és gaire intensiva en computació. Dit això, també tenim pensat posar Hugging Face directament als models fine-tunejats. És a dir, el de Question Answering, per exemple, que és el model i, a més, havent fet fine-tuning amb el nostre corpus de Question Answering, doncs aquest també el penjarem directament. I llavors, si algú vol fer Question Answering extractiu, directament pot agafar aquest. O fins i tot, si té dades pròpies de question answering, en comptes de partir del model base, pot partir directament del model ja que està preparat per question answering. Sí, veig que... Gràcies, Jordi. Veig que hi ha una pregunta sobre la llicència, no? El Joan Montaner diu, pensat en altres projectes, com per exemple Common Voice, es podrien alliberar recursos textuals amb CC0, ni que sigui una part? Sí, és a dir, amb la mesura de lo possible, sí. És a dir, quan les dades siguin... Aquesta seria una de les propostes, no? Les dades de la Generalitat, per exemple, les dades públiques haurien de ser amb aquesta llicència. El que passa és que
serà difícil fer-ho amb tot, bueno, amb la majoria, doncs, perquè la majoria són dades agregades, no? Que venen de fonts diferents i s'han de respectar amb la mesura, bueno, no la mesura possible, no? S'han de respectar les condicions de les fonts sols. Però en qualsevol cas farem molta pedagogia, no? Aquí s'ha d'explicar que les dades no les volem per distribuir en el model, amb el model d'anàlisi, doncs, per generar models, que s'ha de fer molta pedagogia aquí i explicar-ho bé. Tenim encara una pregunta en el xat. Diu, de cara als usuaris finals, quan hi haurà eines fiables per fer correcció de textos a nivell d'ortografia i sintaxi? La pregunta és d'interès pel sector editorial. Me la contestaré jo mateixa, si la Marta vol afegir alguna cosa. Jo diria que, i això també ho ha mencionat la Marta, tot el que siguin eines finals, això tampoc no pertoca al projecte AINA ni al BCC de construir. Per tant, això seran resultats justament de l'explotació dels recursos que es puguin generar en aquest projecte per part de la indústria del sector. Així que, quan més aviat, millor. Tenim una mà aixecada, Eva, em sembla. Sí, exacte. Aquí era Norreilly, si vol. Sí, gràcies. Una mica per al·lusions, se'm sent, si no? Sí, endavant, sisplau. Només volia dir que no era pas una crítica el meu, sinó un apunt, perquè crec que també hi ha molts projectes oberts, creats des de la comunitat, als quals no se'ls dona o no tenen, crec, prou visibilitat. I crec que podria ser també una possibilitat per l'AINA si a la web es dona visibilitat a tots els projectes existents. Perquè si bé estic d'acord que segurament el Robert ha entrenat pel BCC amb moltíssimes més dades, serà millor. També existeixen, per exemple, models de reconeixement de la parla existents, que si bé no són perfectes, poden ser útils per a empreses del sector fins que potser des del BCC es pugui entrenar un model de reconeixement de la parla, totes aquestes coses. Crec que potser seria interessant també per tots els participants d'aquesta sessió fer un recull de tot el que ja existeix, diguéssim, pel català. Després tinc un apunt pel que deia el company David sobre Dialogflow. Crec que, si bé sí que és un tema de recursos, també és un tema de mercat, perquè crec que recursos per donar suport pel català a Dialogflow Google en tindria. Dialogflow, si bé té una part de machine learning, també té una part que és bàsicament una expressió regular. Per tant, crec que és important que demostrem la necessitat o l'interès, diguéssim, de fer servir aquestes tecnologies en la nostra llengua, en el català, per tal que grans empreses tecnològiques com Google o Amazon li donin suport, li donin prioritat. I per últim, tinc una pregunta respecte al crawling general o al corpus que s'ha compartit. No m'he pogut mirar encara el corpus, però veig que és un arxiu TXT, per tant, suposo, imagino que serà cada línia una frase. Seria possible, potser, crec que seria molt interessant si el crawling general es pogués també distribuir de manera estructurada, perquè crec que seria molt interessant també tenir les dades en funció del tipus de web, perquè pot ser molt interessant separar dades de fòrums, de recollides des de fòrums com, bueno, no sé, fòrums o com es diu, pàgines web, potser de caràcter més formal, separant-ho per registres,
pot ser interessant també, si és possible, doncs distribuir el corpus d'una manera més estructurada i no simplement una frase per línia. Val, gràcies, Kieran. Si voleu, responc jo, si us sembla bé. Respecte al que has comentat primer, jo crec que tothom està en acord, no? La voluntat d'Aina és generar una comunitat on tothom pugui compartir i ens puguem beneficiar els uns dels altres, així que és una idea que definitivament recollim. I després, pel que fa al corpus, tant respecte a la pregunta d'en Joan Montaner sobre les llicències, evidentment, com ha dit la Marta, hi ha alguns subcorpus que ja venen amb la llicència donada i, per tant, no els podem compartir, però sí que els que hem generat nosaltres, si els separem i els separem del corpus textual, una idea seria compartir-los amb la llicència més permissible possible. I respecte al crawling, és una... Bueno, la Maite i el Jordi, si volen afegir qualsevol cosa, si us plau que ho facin. Però a mi personalment em sembla una idea molt bona. I tal i com hem fet servir la pipeline per fer aquestes neteges, el que ens permet també aquesta pipeline de neteja és traçar, no?, l'origen de cada un dels documents. És a dir, per cada document nosaltres tenim l'URL d'origen. Per tant, simplement seria fer un altre tipus de postprocessament, però és unes dades que tenim i que ens quedem aquesta idea per a veure si podem compartir amb un altre recurs a fer nodo el crawling amb les fonts d'origen, que veig que la Maite fa que sí amb el cap, o sigui que crec que és una molt bona idea. També és una mica això, sobretot saber què necessitem com a comunitat i de què ens podem beneficiar, o sigui que ens apuntem i ja us donarem més notícies. Gràcies. Sí, jo, gràcies, Ona. Jo afegiria el que diu la Ona i recullo això, no?, de la voluntat aquesta de crear comunitat. Ho hem dit durant la presentació, no? Aquest cènodo, no?, amb aquest nom, sense noms i cognoms, doncs per com podem compartir recursos i, òbviament, ajudarem a visibilitzar tot allò que hi hagi. Això segur. Val? I pel que deies, has fet un comentari interessant amb el cas del Dialogflow, no?, i Google, que no només és disposar de recursos, no?, és important disposar de recursos, sobretot també de demostrar que hi ha una necessitat, no?, que hi ha un mercat, que hi ha... I aquí, doncs, entenc que quan més demanda, no?, és com un peix que es mossega la cua, no? Si hi ha recursos, es fan més aplicacions, no?, es crea més demanda, i si hi ha demanda, i, doncs s'hi posen també els grans, i esperem que això sigui. Després l'actuació directa, no?, doncs, de l'administració, no?, que es pot... Aquí també té un paper... Aquí tots, molta gent, no?, tenim un paper important en aquest aspecte. Em torno a treure la càmera perquè em diuen que se'm talla... ho sento, avui és un dia una mica així complicat a nivell de la meva connexió. Eva, la Marta Josà també té la mà aixecada, eh? Hola, Carlos, gràcies. Bueno, primer de tot, agrair-vos la xerrada, tots els detalls que heu donat i tots els que heu parlat i contestat preguntes. Trobo molt interessant tot les iniciatives que esteu fent. Em preocupa, i aquí va el meu comentari, em preocupa amb tota la feinada que suposa Aina i totes les línies estratègiques, tots els actors que proposeu i tot això, quina serà la continuïtat? Perquè, clar, estem parlant de que quan és un projecte té una durada determinada i la gent que ja està intervenint i participa durant una durada determinada, no té una continuïtat. Llavors em preocupa això, que es forma gent, que som molt... bueno, som molt buscats, precisament, per tota aquesta indústria gegant, no?
i a aquesta gent no se li dona continuïtat i, a banda d'això, el projecte en si, no, els objectius, com bé dieu, la tecnologia evoluciona molt ràpid. Llavors, tot això no és una feina que es pugui fer durant 2 anys i després deixar. És, saps? Teniu idea de quina... de com es pot resoldre aquest problema o ja ho teniu al cap? Home, et contesto, bueno, intento contestar-te, Marta. No tenim la solució final, però sí que òbviament ho tenim present. El fet de... El que cal ara és una empenta contundent, val? Perquè per posar a l'abast recursos que dinamitzi el sector i que les empreses agafin, diguéssim, aquest salt, no? S'apuntin aquí i comencin a desenvolupar de manera fàcil pel català. Si això funciona, diguéssim, és el propi mercat, no? La pròpia demanda, les pròpies empreses que han tingut un accés relativament fàcil als recursos i barat, no? que farà que a la versió 2 del seu producte ells ja s'hi posin, no? Per altra banda, el fet de posar els recursos, doncs, en entorns com Hugging Face, com Space, com tot això, fa que estan oberts a la comunitat, no? És a dir, abans deia, no? el David, no? Em sembla, o el Ciaran, que hi ha altres verds por ahí, clar, no? És a dir, aleshores, com que està en obert, està en plataformes compartides, no? Això garanteix que la comunitat que hi ha al darrere participi també en el futur, diguéssim, desenvolupament i del manteniment d'això, no? Més enllà de que pugui haver-hi administració, no? Que seria clau, sobretot pel que fa, no? Que dèiem, el flux d'aquests continguts permanents, no? L'aplegat ha de contribuir les eines en 3 anys. I quan s'ha passat, per exemple, no hem fet un repositori al BCC, no? És a dir, que posem les dades a Zenodo. Zenodo existirà sempre, no? Hugging Face també, no? I això és part una mica esperem, no? D'aquest... Puc afegir una cosa només abans? Sí? Que jo crec que... I això és per a Marta Ruiz, però una mica la resposta d'això és que tots aquests esforços han de ser autosustentables, com ho diu la Marta Diegues, per al mercat, per la demanda. Perquè si depenem del finançament sempre del govern, serà difícil. Jo crec que això es pot fer aquí a Catalunya, com havia dit. Jo crec que és dels llocs on hi ha més lingüistes computacionals per habitant del planeta, per raons històriques, això ho hem d'aprofitar, però també hi ha un mercat molt potent. I aquestes petites iniciatives, agregar-les totes i potser potenciar-ho, aquest ecosistema des del BCC, jo crec que és el que s'ha de fer. Ara faré també ressò d'una resposta que fa l'Alfonso València, dient, per a la pregunta aquesta de, per exemple, els models alliberats, que si la gent vol fer els seus propis models, fer fine-tuning i no té la infraestructura que tenim aquí, el que està dient Alfonso és que el BCC també té un projecte que estem buscant financiació per oferir un espai de treball per a usuaris, empreses o recerca perquè puguin fer servir Mare Nostrum i altres infraestructures per entrenar models específics amb dades. També he de dir que, i això no ho havíem esmentat potser, que tot això que estem parlant de fer aquest ecosistema no és només un desig o una previsió, sinó que se'ns han apropat ja moltes empreses que volen fer, per exemple, per dir-te alguna cosa, sistemes de diàleg específics del català que no depenguin de fer, per exemple, pivot, traducció en pivot, en sistemes que ja estan desenvolupats per l'anglès o per el castellà. O sigui, això ja està passant i jo crec que la part més interessant i més important del projecte
és dinamitzar un ecosistema que ja existeix i que ja existeix des de fa molt de temps i del que tu, Marta, també és una part important. Això només era el que volia dir. Jo crec que, no sé si el Ramon Navarro també té la mà aixecada. Bé, jo justament, com que sóc part d'aquest ecosistema privat, no? Que, clar, nosaltres ens dediquem a oferir als clients entrenament del seu transformer verd pel seu domini específic de dades, no? En un dataset privat, no? Per empreses privades, tens moltes dades i les vols tenir el teu propi model. A nosaltres aquest projecte ens encaixa perfectament perquè portàvem 2 anys fent això nosaltres amb les capacitats que tenim, no? I que hi hagi un ens que ho prepari i ens va molt bé. Som usuaris de totes les coses que hi ha en català. El nostre mercat normalment és més americà i francès, però ens agrada poder oferir aquí a Catalunya també el servei. I fins ara ho fèiem amb models força senzillots i no amb un resultat que nosaltres voldríem. Per tant, ens felicitats a tots els implicats en aquest projecte perquè empreses com la meva doncs és perfecta. És justament el que ens anirà molt bé. I podrem donar continuïtat a aquest projecte perquè ja estàvem invertint en fer això, doncs si a més ara hi ha un ens públic, doncs encara podem apostar més clarament. I també per esmena, com que he fet la pregunta de la CPU i de la GPU, és purament perquè, clar, nosaltres ens dediquem a que la gent puja documents, no?, i se'ls crea el seu propi model de classificació, de generació, de sumarització, etcètera, etcètera. I, clar, ens hem trobat que a vegades ens trobem amb bases per fer el fine-tuning que només funcionen sobre GPU i el nostre projecte es pot instal·lar a les màquines dels clients perquè, no sé, empreses com, no diré noms, però empreses molt grans no volen tenir les seves dades al cloud, no? I llavors ni volen posar-les al VCC ni enlloc. Per tant, s'ha de poder entrenar en màquines normals i a vegades detalls tècnics eviten que això pugui ser. Només és tenir-ho en compte perquè a nosaltres ens agilitza poder oferir això a empreses grans per instal·lar-ho en els seus data centers. Això és molt, molt interessant. Et diria que n'hem de parlar, com a mínim posa un... en el formulari fas una referència i n'hem de parlar d'això. T'agraeixo la intervenció. Jo tinc una pregunta per la Eva. Això a les 12 es tancarà? No, no és automàtic. Tenim una mica de marge si hi ha alguna pregunta més o es vol comentar alguna cosa. Bueno, em feia por, diguéssim, que això saltés a les 12 i ens fessin. Perfecte. Gràcies, Eva. De res. Bé, no sé, són les 12. Si no hi ha cap més pregunta o cap més comentari, doncs recordar-vos que hi ha el formulari, que us agrairem molt que l'ompliu, que sigueu crítics i extensius. Agrair-vos que estigueu aquí. Ens comprometem a visibilitzar-ho tot, a fer comunitat, a treballar molt fort i seguim. I si no hi ha res més, em sembla que podem... Maite, no sé si vols dir... doncs bé, fins a la propera. Estem en contacte i de nou, gràcies a tothom. Adéu. Adéu, moltes gràcies.